Sota el lema Transport públic, necessitat, no un luxe, un nombrós grup de persones de diverses edats es van manifestar el passat 30 de febrer pel centre de Barcelona reclamant uns preus més justos al transport públic. La convocatòria havia estat prèviament feta per un mitjà que comença a escampar-se per organitzar aquest tipus de mobilitzacions. Facebook. La famosa xarxa social va ser l'àgora on diversos anònims van afegir-se a un grup en contra de l'augment de les tarifes. Passat un període de temps, el nombre de gent que s'anava afegint al grup va augmentar, fins a tal punt on van portar la protesta de la xarxa al carrer. La targeta rosa, tio. És millor, 3 euros. Te cuelas. El dia 1 de gener es va crear Facebook, un grup a internet que protestava contra la pujada de taxes un any més. Llavors veiem que el tema preocupava molt a la gent i hi havia molta gent interessada en protestar i vam decidir passar la protesta de la xarxa al carrer. Llavors, aquí demanem principalment una baixada general de tarifes, però especialment un tracte especial a aquelles persones, col·lectius que són més febles, sobretot ara que estem en crisi, com poden ser aturats i aturades, estudiants, pensionistes i gent amb ingressos baixos. Llavors, volem que un transport públic sigui públic, vull dir, de debò, i volem que tothom, qualsevol persona, tingui dret a fer-lo servir. Tot i manifestar-se especialment en referència al transport públic, van participar tot tipus de col·lectius que van aprofitar per fer una queixa en general de diversos àmbits com peatges, àrees d'aparcament, etc. La protesta va arran de l'últim augment de tarifes que ha pujat un 3,7% el bitllet senzill i un 95% la T10 d'una zona. Aquests continus augments no van acompanyats d'augments salarials, fet que dificulta poder accedir còmodament al transport públic a col·lectius com joves o pensionistes. Nosaltres hem recolzat i estem mitjançant el Facebook en aquest grup de gent perquè d'alguna forma aglutinem i denunciem tot el que són abusos municipals i de l'Ajuntament de Barcelona. Tenim el transport públic més car d'Espanya, tenim els parquímetres més cars d'Espanya, tenim els sous extra passats dels directius de TMB. Penseu que per cada 4 autobusos TMB té un directiu en un sou milionari. I estem arribant a una situació en què la gent, sense apoyos de cap partit polític ni cap d'això, s'organitza per Facebook perquè comença a estar farta. La manifestació va recórrer el centre de Barcelona sortint de la plaça Universitat i passant per la plaça Catalunya, finalitzant a l'Ajuntament de Barcelona. En el temps que va durar, no es va registrar cap incident llevat uns moments de tensió amb un manifestant que volia canviar el trajecte prefixat. La protesta va acabar amb un manifest llegit per Dani Mora a la plaça Sant Jaume. Esperem que aquest sigui l'inici d'una campanya per aconseguir tot el que he estat comentant i que se'ns escolti, perquè creiem que som molts els que pensem d'aquesta manera i s'ha de fer alguna cosa. Les protestes que presentaven els diferents col·lectius estaven recolzades per diverses fonts, com la que podem trobar a Soito.es, on podem fer una comparació dels diversos preus del transport públic en funció del tipus de col·lectius que el fa servir. I veurem que el més car és a Londres, seguit per poc per Madrid, que aniria per davant de Barcelona amb poca diferència. Nosaltres tenim una web que es diu Denuncia.org, www.denuncia.org, i tothom que vulgui denunciar o vulgui posar-se en contacte amb nosaltres, qualsevol tema d'abús municipal, estem a la seva disposició. Acabat el manifest final, la concentració es va dissoldre considerablement, encara que va quedar un grup més reduït de manifestants que es va dirigir fins a la parada de metro Liceu, on van aprofitar per agafar el metro sense pagar el bitllet. Tot i així, aquesta mesura final va ser totalment individual i no estava contemplada dins la protesta organitzada inicialment.